Moments, 3:45 i hem d'explicar l'origen dels colors del Barça. Fins a nosaltres ens han arribat, amb més o menys força, 6 hipòtesis. Veiem ara quines estem en condicions de descartar definitivament i quines haurem de continuar acceptant com a possibles. Veurem immediatament les 6 hipòtesis. Aquí les tenim. La primera i la més estesa és que Joan Gamper s'hagués inspirat en el cantó suís on va néixer. Ho han dit moltes persones en aquest vídeo que hem vist. Però Winterthur és del cantó de Zuric i els colors del cantó de Zuric són el blau i el blanc. Per tant, és una hipòtesi falsa. També s'ha dit que els pares de Gamper eren del cantó de Ticino, que porta els colors blau i grana. Hem de tatxar aquesta hipòtesi del cantó suís tant per Zuric com per Ticino, perquè, senyor Manel Gamper, els seus besavis, els pares de Gamper, eren de Ticino? No, ells eren d'Arau. D'Arau. Arau, està a la vora de Zuric, però és un altre cantó. Per tant, queda descartat que ni de Ticino ni els colors de Zuric. Aquesta és una hipòtesi que no va. Els colors del Barça no venen de cap cantó suís. Segona hipòtesi, que un dels assistents a la reunió en què es va decidir els colors dugués un llapis de comptabilitat amb els colors blau i vermell. Un llapis com aquest, que per cert regalem cada setmana al nostre públic. Un llapis blau i grana que usaven els comptables de l'època per portar els números i també en el sector tèxtil. És una hipòtesi anecdòtica, llegendària, que no es pot descartar, per bé que tampoc no es pot comprovar. La hi mantenim, per tant. Tercera hipòtesi, i una de les més esteses, que Gamper s'hagués inspirat en els colors del Zuric, club del qual també va ser fundador i en el qual va destacar com a jugador. És una hipòtesi que s'ha de descartar. Els colors del Zuric són el blau i el blanc i han estat sempre aquests colors, com podem veure en aquell llibre de la història del Zuric, per això la tatxem, que gentilment ens ha enviat el club suís. Per tant, hem de tatxar la hipòtesi dels colors del Zuric. Quarta hipòtesi, els colors del Basilea. Joan Gamper va començar a l'Excelsior, club que va desaparèixer a finals de segle i del qual no queda rastre a la Federació Suïssa. A més del Zuric, Gamper va ser jugador del Basilea. Els colors del Basilea, com acabem de veure, sí que són efectivament el blau i el grana, com els demostra encara avui en la samarreta d'aquesta temporada. La samarreta del Basilea, per bé que el disseny potser no és cap meravella. Però els colors del Basilea, per tant, podrien haver inspirat Joan Gamper a l'hora de decidir la primera samarreta del Barça. És una hipòtesi que cal mantenir. Cinquena hipòtesi, els colors del Waterloo anglès. Los colores del Waterloo eran parecidos al del colegio. Para distinguirlos, el Waterloo tenía los colores azul y marrón oscuro. Y esos son los colores precisamente de Barcelona. Así es que me extrañaría que no hubiera una relación bastante directa con esos colores. Com hem escoltat, aquesta és la teoria, la hipòtesi defensada per Frederic Whitty, fill, aquest senyor és fill, d'un dels primers jugadors i que va ser president del Barcelona, Arthur Whitty. El Waterloo anglès era a prop de l'escola del seu pare, el Merchant Taylors de Crosby, Liverpool. Ens hem posat en contacte amb aquesta escola i ens han donat tota mena d'informació sobre Arthur Whitty. Ens han tramès un programa on l'exjugador del Barça feia de Marc Antoni a l'obra Juli Cèsar de Shakespeare, o el llibre de l'escola on expliquen que el van fer capità de l'equip de natació i que com a jugador de rugbi destacava per les seves passades llargues. Bé, però tot això, sobretot el Merchant Taylors, ens ha explicat que la vestimenta de l'equip de rugbi del Waterloo eren el vermell, el verd i el blanc. I els equips de la seva escola, del Merchant Taylors, sempre han anat vestits de negre i daurat, i per tant no han usat mai el blau i el grana. O sigui que també caldria reposar aquesta hipòtesi dels colors del Waterloo. I sisena hipòtesi. La mare de Carles Comamala, un dels assistents a la reunió, va cosir les dues faixes, una de blava i una altra de vermella, que utilitzaven els dos equips per distingir-se en els entrenaments. Es posaven una faixa. És una hipòtesi de difícil comprovació, gairebé d'impossible comprovació, que, per tant, com ens passa amb el llapis, no es pot descartar del tot, malgrat que sembla poc probable. Per tant,
la mantenim. En resum, 3 hipòtesis descartades, aquí les tenen, cantó suís, Futbol Club Zuric i els colors del Waterloo, i 3 de mantingudes. La del llapis de comptable segurament és molt llegendària i no sembla versemblant. Les faixes cosides per la mare de Carles Comamala és la hipòtesi més pràctica, certament, però potser és molt casual. Si l'origen dels colors blaugrana s'ha de buscar a la vida de Gamper, en un tret biogràfic de Gamper, aleshores seria molt més probable, per bé que no ens hi podem posar de peus, però ens sembla a l'equip del programa molt més probable, que estigui a la samarreta del Basilea que no en un llapis o en 2 faixes de color cosides. Per tant, sense cap voluntat de Santa Càtedra, però sí havent expurgat alguns tòpics que durant anys i anys s'han anat mantenint, com tot això del cantó suís, que queda clar que no és, el programa s'inclina per la hipòtesi de la samarreta del Basilea, on havia jugat Gamper. Ens sembla la més lògica. Fins aquí hem vist que Gamper volia jugar a futbol i com s'ho va fer per tenir companys. Hem sabut també com va fundar un club i quins colors vestiria l'equip. Ara ja poden jugar partits. Això va ser el dia de la Puríssima del 99, el 8 de desembre. Dimarts va fer 99 anys que van disputar el primer partit. Per cert, Manel, d'on van treure les pilotes per jugar el primer partit? Hi ha 2 versions. Jo crec que les